Els temes que avui exposaré són coneguts per les persones que avui han presents aquí. Tot i així desitjo que, encara que sigui només per una frase nova o per una paraula, pugui aclarir i corroborar qualsevol idea i els hi sigui útil. O sigui, si del percentatge de coses que diré, el 90% ja les sabeu, molts de vosaltres, pensin doncs que possiblement l'altre 10% pot ser molt útil. Potser feriré algú, m'agradaria no, eh? Però li prego que esperi a finalitzar la conferència i em faci les preguntes que vulgui. El fals progressisme va posar en circulació paraules com xerrar, que van entrar dintre l'ànima del català. Xerrar, diu el diccionari, és parlar molt i sense substància, pel sol gust de parlar, fora de propòsit, parlar fora de propòsit, parlar sense to ni so. Una altra paraula que hem de tindre molt en compte, civisme. Civisme no vol dir no orinar-se al carrer. Civisme, diu els diccionaris, català i castellà, eh? Vetllar pels interessos i institucions de la pàtria. No vol dir ser una persona cívica perquè no es fa pipí al carrer. És una altra història. I ara s'està fent un abús important de la paraula racisme. Un percentatge elevadíssim de problemàtica que se'n diu de tipus racisme no és racista. Té un altre nom. Però cal reconèixer que una cosa és el color de la pell i l'altra cosa és el comportament de la persona. Com a color de la pell, jo us puc assegurar que el meu fill amb barba s'assembla més a un talibán que a un suec. Els senyors, diguem-ne, que després de del 11 de setembre del 2012 van començar a intentar parar aquella gernació, a justificar-la i a dir que anirien fent coses, que sí, que ja havien entès el missatge, i van començar a proper, han de fer això, han de fer allò, i van començar a una colla de diguem-nes i diguem-nes i diguem-nes, que jo em vaig sumar, mireu, 6 fulles, des del gener al desembre. És els senyors diguem-ne. El diguem-ne és un subterfugi. No pots tu dir una cosa real si dius diguem-ne, aquí vol dir que no és el nom real. Aquí estem amagant alguna cosa. Jo començo aquesta, si la voleu fer fotocòpies, li deixo un vell perquè veieu la quantitat de paraules, no? De moment vaig escriure jo. Sense presses, això del 2012-2013, el nostre govern autonòmic està preocupat des de fa mesos en complir escrupolosament la llei i cal recordar-los-hi que, mentre s'enfonsava el Titanic, hi havia uns professionals que també complien la llei, la legalitat. Eren els components de l'orquestra que seguien tocant el violí. Tot i així, segueixen navegant en un oceà de paraules i un munt de paraules de passades de pantalla entre diguem-ne i diguem-ne, i són aquestes. I això ho vaig començar a passar per internet el maig del 2013. I vaig haver de parar al desembre perquè hi havia amics meus de l'ànima que se m'enfadaven. També parlaré uns moments de la psicoestètica. La psicoestètica és una ciència racionalista, és occidental, creada i metoditzada per Carles M. Espinal, silenciat i ignorat i de vegades insultat per la seva trajectòria clarament independentista i contrària als postulats de molts pactistes nostrats. La psicoestètica analitza el ser humà a través dels artificis que crea, necessita i fa servir per sobreviure, reafirmar-se i modelar el seu caràcter. Mireu que està lluny això del que li deien a vegades amb ell, que era el guru d'una secta. O sigui que la forma, l'envàs de l'esperit, la cosa humà és un envàs i a dintre hi ha l'esperit. Aquest envàs també influencia sobre l'esperit. Depèn de com el modelem, com el mostrem, podem canviar el caràcter. La ironia catalana en general té un to, que el somriure del lluïsme, de lament,
un to entre fatalista i poruga. És un sac de gemecs amb somriures, la ironia catalana, que vaig entrellocar quan era petitet, quan vaig veure escrit amb lletres molt grosses pintades "Arriba a Espanya", i al costat algú li va escriure allò a sota que deia "A quina hora?". Quina classe d'ironia pot tenir un català que no hi ha manera de treure-li del cap l'11 de setembre de 1714? No pot fer-hi més, són 300 anys anant del corredor de la mort a la cadena perpètua. Ara es mataran? No, va, viu cadena perpètua. Continua el català espantat, terroritzat. Ho dissimula. Ho dissimula, eh? Podríem fer calçotades, o gegants, els castellers, som els millors, eh? Però es nota encadenat. De vegades hi ha catalans que estan encadenats en cadenes d'or, però en cadenes. I aquesta disfunció fa que la ironia del català sigui molt peculiar, i molta gent d'aquest país i una gran majoria de polítics, quan volen ser irònics, s'acaben sucumbint i adquirint un aire de majordom. Tenia talla de líder. Recordem sempre aquell acte que l'haurien d'ensenyar als col·legis, que li van dir: "Senyor Macià, a Sant Andreu hi ha un cinema ple de gent cridant "Muera Macià". I ell diu: "Anem cap allà". Va agafar el seu fill, això li va explicar el fill, estem amb el professor, no? I se'n va anar a Sant Andreu, ell sol, ni Mossos d'Esquadra, ni guardaespatlles, eh? Ell sol, eh? Era un militar. I arriba allà, al cinema aquell, puja a l'escenari i diu: "Aquí hi ha algú que vol matar Francesc Macià?". I a cap de 10 minuts o quart d'hora de parlar aquell home, tothom va acabar cridant: "Visca Macià". Això s'hauria d'ensenyar als col·legis. Els acudits i xistes, que en diuen, de bars i de gasius, sempre se'ns repartíem amb els jueus, d'anys i anys. Ara els jueus juguen amb un altre equip i els carreguem tots els acudits, són per nosaltres. Tot això està encastat a l'ànima catalana, sigui de la casta social que sigui, manant-lo cap a una espècie d'esquizofrènia negativa i autodestructiva. Fa un paperot, se sent desprotegit, dissimula, però queda palès que se li nota que té una assignatura pendent. Es troba entre l'Espanya i la paret. La veritable ironia queda molt tocada o anul·lada. En èpoques determinades de la història occidental, el català segurament estava normalitzat i la seva ironia devia ser homologable. Però de l'època dels homogaves, no? Per exemple, no? Però sí que em crec, i és cert, que els catalans tenien el ganivet lligat a la taula amb una cadena. Això està a la història, o no? Eren, ui, no podien sortir amb el ganivet al carrer, eh? I l'obra escrita de Miquel Unamuno, el capítol Barcelona, publicat a la Nació de Buenos Aires, deia: "Barcelona, la felonia, jactancia i agressividad de Barcelona". La valentia s'entrena. Jo crec que s'entrena. Vostès facin pujar un torero valiente i saliroso a 25 metres d'alçada dalt d'un castell d'aquests, dels xiquets de Valls, i mira baix i es fa caquetes als pantalons, segur, eh? I puja una enxaneta perquè l'han entrenat. La valentia s'entrena. La por també. Sembla que a Catalunya hi ha els pacifistes més pacifistes. De tots els pacifistes que es fan i es desfan, no suporten la baralla. Són els primers promotors de la pau mundial, el preu que sigui. No sé qui va dir: "El poble que prefereix la pau o la justícia no mereix ni pau ni justícia". No sé qui ho va dir, però per aquí va la història. Molts catalans cometen l'error d'anar sempre a favor del més dèbil. Una malaltissa predilecció pels dèbils de tot el món, encara que potser molts d'aquests dèbils no tinguin raó o puguin ser uns malparits. A les pel·lícules jo sempre he vist que el bo pega més fort. El bo guanya la partida, dispara millor a la diana i agafa dos o tres dolents i els fa trossos. Ara, si és... Què passa? Els bons no hem de saber fer valdre la nostra bondat i hem d'estar en mans dels dolents, per exemple, no? Ho tenim equivocat i ho amaguem darrere la paraula seny, i no és seny. A Catalunya és l'únic lloc del món on la dreta no és nacionalista. Com és això? Tots els països del món la dreta és la més nacionalista.
ultradreta i dreta, realment com és que Catalunya, què passa? Que la dreta no és nacionalista, que és peruca, què passa? Se'ls ha de dir, a més, obertament, vosaltres sou uns esclaus com nosaltres. Se'ls ha de dir, quan insulten a Catalunya, us insulten a vosaltres també, encara que estigueu forrats de diners, eh? Quan l'avion aquell de German Wings va caure, allà els tuits i tot això deien 90 catalanes menos, i hagués pogut viatjar a l'Oliu allà, i hagués pogut viatjar al Feiner, i hagués dit un català menos. Dius, no veus que anem al mateix bar com això? Anem als fons crematoris d'Auschwitz i entraven els potentats jueus i els miserables jueus, entraven juntats, que no veus això? Dieu-s'hi, diguem-ho-s'hi, ja està, ja podeu tenir diners, el que no podeu fer és autoeliminar-vos com a catalans, perquè quan gireu la cua allà a Madrid us diuen el catalino. Jordi Pujol, a Catalunya de presidenciable pots passar a empresonable o afusellable. Senyor Pujol va estafar la hisenda espanyola per no declarar diners del seu pare, 10 milions, 4, 6, 10, 30, no sé quants. Està amagat com un conill dalt d'una muntanya, el posen al costat dels grans estafadors mundials de totes les èpoques. I jo li vaig proposar indirectament, també no he parlat, però a gent que li digui que el que havia de fer un president de la Generalitat, a pujar al poder, un president, el que sigui, és comprar-se un Kalashnikov, tenir-lo al despatx, un cotxe blindat i que l'aron se fa. Perquè els quatre presidents que van haver-hi abans que el Pujol, em voleu dir com ho van passar? Molt malament. Alguns d'ells van morir a fora, i altres a la presó, i altres abusellats. Doncs, fem com la Llende, tu. La Llende la tenia un fusell, no? Per què no el pot tenir el senyor Pujol o el senyor Puigdemont? Perquè les gasten molt mal, aquella gent. Perquè el 23 de febrer, aquell 1,65 m d'home estava sol a la Generalitat, eh? I el Tejero el tenia apuntat, eh? I solet, i devia dir, ara què faig? Ni una pistoleta tenia, ni un mosso d'esquadra. Això d'entrada. I després hauria de dir, també hi vaig un missatge, aquests diners que jo he estafat a la gent espanyola els donaré regalats a la gent catalana. I no ho diu. I prefereix estar com un conillet allà amagadet, que no surt perquè s'esposa que li diguin de tot, a vegades els seus propis militants. El Dioni, el famós lladregot que va robar un camió de les finances d'un banc i s'ho va polir tot allà al Brasil, el van pillar, el van portar cap aquí, va estar un temps a la presó i al sortir li van fer una pel·lícula. Una pel·lícula! Sí senyor! I el senyor aquest del pentinat engominat, com es diu, el Mario Conde, aquest va estar a la presó i al sortir estava pontificant sobre ètica i comportament humà a les televisions de tota Espanya. I la Pantoja surt cantant i la gent se la menja i està a la presó. Per lladre. S'imagineu que la Núria Feliu hagués robat diners i hagués estat a la presó. I sortís ara i la gent l'abracés pel carrer. No ho trobaria molt estrany, no? Doncs això passa. Això passa i per això voten a qui voten. L'Urdangarín i la seva dona suïssa subvencionats, la revista Hola, els hi pagarà una portada dintre de poc, un pastor, que en diuen. No? Quina mena de veritable ironia pot tenir un col·lectiu nacional amb aquesta motxilla tan plena de normalitat a l'esquena? Més que ironitzar es dedica a reivindicar i a lamentar-se el sac de gemecs. Un poble malalt, un poble d'esclaus. Ningú pot fer de tu un esclau si tu no penses com un esclau, va dir el Martin Luther King. Un esclau no pot ser autènticament irònic. Necessitem una cura de cavall. Tot i així, ara, que sembla que les coses han evolucionat, per un cantó ens diuen, allò de l'assignatura pendent, eh? Que s'han de fer les coses molt ben fetes. Veurem com acaba aquest perfeccionisme, no? I simultàniament, uns altres diuen, allò de la cintura pendent, eh? Que per buidar la motxilla i normalitzar l'esperit dels catalans, per poder ser lliures, el més urgent és solucionar
lo de la pobresa energètica, lo del risc d'exclusió social, lo del sense sostre, lo dels vulnerables, i actualment s'hi afegeix lo dels refugiats de tot el món. No serà uns i altres, no serà allò que deia la meva mare, la guineu, quan no es pot haver, diu que són verdes? Fa 70 anys que escolto aquesta cançó. Franco, els vulnerables, els hi deia los económicamente débiles. Lògicament que pensava que la culpa d'aquests pobres desgraciats la tenia el caudillo. Per solucionar el problema de l'habitatge, aquell dictador va agafar i va construir la mina, Bellvitge, Sant Cosme, Ciutat Badia, Sant Damià, Barberà, Ciutat Meridiana, Cornellà, Santa Coloma, etc, etc, bla, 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 bla. Però, 70 anys més tard, estem igual. Què passa amb aquest fenomen? De qui és la culpa? De caudilla, també. Què passa? Què és aquest fenomen que no comprenem? Doncs, senyors, que arriben nous nouvinguts. Sempre estarem en dèficit. Si tenim les portes obertes. Però això, sempre hi ha llocs del planeta que exporten vulnerables, eh? Sempre n'hi ha, i cada vegada amb més facilitat. No ompliràs una galleda d'aigua que està foradada, mai. Un nen de 4 anys que dius, omple la galleda i diu, papa, està foradada, jo no l'ompliré mai. És impossible omplir una galleda que està foradada. És que això és elemental. No es pot negociar amb aquesta gent, és perquè són els inventors del negociado. Ells van inventar el negociado. Negociado de passaportes, negociado d'actes socials, públiques, no sé què, negociado. Te'n vas a negociar i diuen, està negociado. Ja ha passat. És com entrar a un restaurant i en lloc de comedor digui comido. No, amb un inventor d'aquests no els pots anar a convèncer de que has de negociar. Muñoz Espinal, jove de lluny, cap allà als anys 50 va cantar amb Vicenç Vives, quan pontificava que el català anava del seny a la rauxa. La rauxa és un atac, com desborrejat, no? L'arrebato, l'enajenació, que diuen allà a Madrid, no? Tocat el bolet, no? Per tant, els catalans necessitàvem la Guàrdia Civil per aplacar-nos els nervis. Més o menys esquematitzat, això ho devia dir el senyor Vicenç Vives, no? D'aquest vicenvivisme també ve la falòrnia de que som un país pactista i negociador. Una terra de pas. Terra de pas, i tothom s'hi queda. Això que són antipàticos, secos i avars. Si fossin perfectes, sense corruptes, seríem inaguantables, eh? La veritat. De no és un guard que fossin simpàtics i generosos, eh? Perquè és que no hi cabríem a Catalunya ni drets. Ara som una terra d'acollida. Vam agafar uns llibres d'història, a Egipte, no sé on, eh? I un mapa del món, i posava Catalunya, terra d'acollida, les terres, escritures sagrades. Per tant, tenim l'obligació d'acollir a tothom. Molt bé. Una gran majoria de polítics nostrats amb aire i somriure de suficiència, que això sí que ho tenen, eh? Aquest aire de superioritat, fixeu-vos a les televisions, amb aquest somriure d'estar per sobre d'aquesta cosa tan banal com és l'estat espanyol. Nosaltres som mòbils i riuen amb aquest somriure tan sospitós, no? Han intentat administrar la mirada autonomia catalana els darrers 30 anys. Són fills declarats de les teories de Vicenç Vives, que han resultat un fracàs escandalós, segons declaracions per fi d'un dels seus més fervents seguidors, l'expresident Pujol. Ni terra de pas, ni terra de pactistes, ni res. Deia Muñoz Espinal que no cal confondre pactar que claudicar, ni el seny en parlar en veu baixa. I tot parafrasejar una dita d'en Torres i Bages que va dir Catalunya serà cristiana o no serà. El meu mestre sempre, és el que l'escolti encara, deia Frank, Catalunya o deixa de pagar a Madrid o no serà, deia. Aquesta crosta polítics, oligàrquica, social, viuen encastats a Puerta de Hierro, a la Moraleja, a la Florida, a Somosaguas. Les més pobres d'aquest col·lectiu són les germanes Koplovich. I us vaig a confessar ara una cosa meva que no surti d'aquí. Molts polítics catalans que tracten amb aquests mandarins
crec que secreta o inconscientment estan com enamorats, subjugats, seduïts per ells. Fa 4 dies ha mort en Chuck Berry, un rockero internacional. Tothom aquí, oh, s'ha mort en Chuck Berry, un savi, un rei del rock. Aquest home, el seu currículum, se li va escapar, era un abusador de criatures. Ells, tant se val, li perdona a la gent, perquè estan fascinats per quan canta rock and roll. És que el ser humà és un ser fascinable, subjugable. Per què no creuen vostès que anant a Madrid amb aquells cos, l'embrujo, el tronil, l'empaque, tot això, els nostres queden disminuïts i queden subjugats, jo en dic enamorats, no? No hi ha dones que perdonen els seus marits que les maltracta? Jo hi he sentit per ràdio, que el anaven a enganxar i la tia diu, a mi marido ni tocando! En Boadella, jo li dic senyor Boadella, és el més significatiu d'aquest autoodi que arriba a l'enamorament, que és que el militar que l'havia de defensar d'aquell judici de la torna, judici que li posaven, o sigui, la querella era dels militars, doncs el seu defensor era un militar, del mateix uniforme, de color caqui, en les mateixes medalles, en la mateixa llengua, i diu, a Boadella, d'aquell abogat defensor, tenia una voz varonil redonda. Hòstia, amb això, jo mai m'hi he fet amb un tio si té la veu rodona, de veritat, mira que conec amics. No he pensat mai, té una veu rodona, mai. Una dona sí, però un tio. Doncs sí, una voz redonda. I un porte altanero, con la cabeza erguida en todo momento. Parecía que aquel hombre no había mirado al suelo nunca. Va quedar fascinat del seu abogat. Separem-nos per pietat. Ara que podem separar-nos, atès que no ens poden disparar impunament com sempre han fet, qualsevol dia munten un Espanya èxit, marxen d'Europa sense pagar el deute, ja ho han fet diverses vegades, i tornen a poder disparar impunament. Catalunya camuflada. Ja ho deia en Voltaire, i ho tinc escrit en una frase, en un disco que vaig gravar a l'any 86, que deia Independència, i que vaig presentar a la discoteca més pija i més in i més Pedralbes que pugui haver-hi a Barcelona. Allà, els hi vaig fumar pels nassos el disco. I la frase que portava en el disco deia Voltaire, Catalunya podria prescindir de l'univers sencer, però els seus veïns no poden viure sense ella. Però la Catalunya la camuflem. El Barça és més que un club. Cridem tots. I si tu vas explicar amb un estranger, al final acaba dient, però és un club o un club i medio? Perquè no sabem explicar exactament. Ja ho sabem, el que estic dient. Però costa explicar-ho, perquè ja cadascú s'inventa el que pot, no? Que el mateix Pujol va dir un dia, Catalunya és Catalunya. I a Madrid van dir, no he dicho nada. Una evidència, no? Una perogullada. I aquí van dir, ho ha dit el president, ho ha dit, El tu ja m'entens, funciona, perquè anem camuflant-nos contínuament. El camuflatge no se'n salva ni als temes institucions. Empreses importants, Gallina Blanca, era en català i en castellà. Banca Catalana, era igual, català i en castellà. Club Catalunya, no podien, Òmnium, Auditorium, Fòrum, Franciscàlia, Nominàlia, Gas Natural, és igual amb les dues llengües, Critèria, no posen ni Criteri ni Criterio, Critèria, de caixa, RAC, que són uns esclaus amb cadenes d'or, RAC per entrar a Espanya, posen RAC Automòbil Club, no home, posa RAC Real Automòbil Club de Catalunya, no! En dirien al Ford igualment, se'ls hi ha de dir. Això comporta una situació d'estès angoixant més o menys com es trobaven els homosexuals fa anys. Manos militari havien d'aparentar sexualment tot el contrari del que eren. Els homosexuals anaven amagadets com anem amagats nosaltres, en aquest aspecte, camuflant-nos. I és molt difícil i molt incòmode ser amic dels radicals. Ser amic d'en Joan Ballester a l'època que li cremaven la llibreria, li posaven merda i allà li pintaven porqueries a la... Era molt difícil ser amic d'en Ballester. Amic
de gent d'aquesta. Era més fàcil, més còmode ser amic que Mufasa i ser fes el simpàtic i amic d'un ocupant. Xulesc i simpaticot, que té, no t'hi preocupes, que això l'arreglo jo en Madrid con un cafelito. Ens camuflen els independentistes. Et duc ara. Aquí a Catalunya no mora cap independentista. Són com els xinesos. No mora cap. Ens els mengem amb tortellini d'aquells. Amb les nostres delícies. Aquí mora el senyor Tal i és un escriptor. El senyor Joan Solà és un lingüista. El senyor Ballester era un llebreter. El Casals era un violoncel·lista. En Joan Oliver, aquest, l'altre, el Joan Fuster, escriptors de... Però independentista no se'n mora cap. No existeixen. Màxim que posen és... Era compromès amb el país. Ja, nosaltres mateixos ja ens camuflem, no? Vam haver de pagar, quan va morir un professor, una pila de pessetes al diari Avui per dir ha mort un independentista. Va pagar tota una pàgina, no? Pels poquíssims grans mitjans que van publicar la seva mort, amb lletra petita, va morir un grafòleg i un psicòleg. Camuflant. Irònics, tocats de dalt. L'any 77 va venir un Tarradellas. Li van dir, no diguis catalans, digues ciutadans de Catalunya, recordeu això, no? Ciutadans de Catalunya, per què no pots dir catalans? Home, perquè ja hi ha gent que és de fora, i potser si dius catalans, no... Ciutadans de Catalunya, allò, en plan internacional, no? Camuflant-nos, no? Quan el senyor Pujol i el senyor Barrera havien de presentar un llibre a l'Ateneu fa uns quants anys, no van poder-ho fer. Va haver una invasió de gent, perquè la Barrera sembla que deia sense poder polític total no es podrà assumir l'allau de forasters que estava arribant a Catalunya. I es va organitzar un pollastre monumental pels mateixos que van aconsellar a Tarradellas els de Ciutadans de Catalunya. Els dos presidents van ser abordats per uns senyors negres, per uns africans, amb barretina, cridant a la cara, insultant amb la Barrera, racista, racista, som catalans, som catalans. Aquests els van enviar, els mateixos que li van dir al Tarradellas que no digués catalans. En què acabem? Què acabem? La classe política i mediàtica nostra, restaren en un assenyat silenci, o avalant la catalanitat del de la Barretina, i sense donar la cara pels dos presidents vexats, no van poder presentar un llibre, no una Kalashnikov, ni un llibre. En què quedem? Catalunya hi ha ciutadans o catalans? Tots som catalans quan convé, i quan no convé hi ha ciutadans de comunitats diferents. Existeix la comunitat marroquina, la pakistaní, la xinesa, la catalana, som una comunitat més de l'esquerra de Catalunya. Som ciutadans de Catalunya. Com és que quan els hi convé, som catalans tots. Aquí està la gran mentida i estafa de certa ideologia política que no sap com sortir-se'n. Com han aconseguit els nostres dirigents tants anys camuflar aquest cas tan vergonyós? L'autoodi és com el complex del sargento Chusquero, que es remeten contra els reclutes i es caguen les calces quan arriba el capità. Això és el complex del sargento Chusquero. Això és aquest autoodi. El paradigma de model d'autoodi és el senyor Boadella, envejós. Catalunya, ell està a Madrid ara, se'n va anar a viure a casa del primo de Zumosol, a Madrid, i se'n guardarà ben bé prou de mofar-se de la Virgen de l'Almudena. Se'n guardarà prou d'enfotre-se'n de la Macarena, o del Real Madrid, o de la Duquesa de Alba, o d'Esperanza Aguirre, o dels caciques inquisidores, pícaros i soplones que hi ha a Andalusia i tenen la gent en un estatus quo econòmic i social dramàtic anys i anys. O almenys així ho venen cada dia des d'allà. I allà no tenen els burgesos catalans, eh? Andalusia no hi ha burgesos, eh? El senyor Boadella sap que els mandarins i la seva tropa
exhibeixen per les televisions de tot Espanya atracadors i adragots de guant blanc personificat i donant lliçons d'ètica amb l'aureola d'estrelles al costat de figuretes de llenguatge barroer i putrefacte als programes de telescombraries amb més audiència de l'Estat i que a ell, tan savi com és, l'haurien de fer vomitar. Doncs bé, el senyor Badella vol ignorar que els productors d'aquests programes estan connectats íntimament amb el partit antiburgès del carrer Nicaragua de Barcelona de fa 40 anys, que quan no mana no para de demanar més diners per l'educació. No obre la boca, senyor Badella, només parla de la burgesia catalana i dels empresaris industrials catalans aprofitats, explotadors d'immigrants i mà d'obra barata. Abona el camí perquè els mandarins explotin lo de la corrupció catalana i és Catalunya qui en roba a tot el món, no som nosaltres. Van bramar, ho estan aconseguint. I parlant de la burgesia catalana, pregunto quin futur tenien aquells forasters que van arribar als anys 40, 50, 60. Van venir a fer Gran Catalunya, com diuen alguns perversos, o fugien dels cacics inquisidores, piqueres i soplones com les duqueses d'Alba? Vete allí que hay trabajo, los que deien. Jo pregunto, el trabajo que és una planta, és un pi, és un fruit especial, és un fenomen de la naturalesa, el treball, o el treball el creen les persones? És un fenomen atmosfèric, és Déu. No té cap mèrit la gent que crea llocs de treball, els han de fusellar, perquè creen llocs de treball. Què farem? I pregunto, si aquests empresaris d'aquella època, molts d'ells eren obrers inclús, emancipats, autònoms, que compraven un teler a Tenminis, a Alemanya, i la mare i el fill i el net van fent teixint mitjons i samarretes tot el dia, s'haguessin negat a ampliar les fàbriques, botigues, per evitar donar feina als forasters, perquè no diguessin, los hemos explotado, no queremos que vengáis a trabajar, perquè luego diran que os explotamos. Què hagués passat? Quins insults haguessin rebut? Què els haguessin dit? Canalles, xenòfobos, criminals, crueles, racistes. A l'escola, si obliguem a aprendre el català als forasters, amb la immersió lingüística, som doctrinats nacionalistes, amb zeta, Si no ensenyéssim el català als forasters, per no fer-los nostres, de casa nostra, seríem acusats d'excloents nazis, racistes i sectaris per no donar als nouvinguts les mateixes opcions d'escalar a llocs de treball qualificats. Així que, te pongas com te pongas, et toca el rebre. És molt trist adonar-te que facis el que facis seràs sempre el dolent de la pel·lícula. Manuel Serra i Moret, amb el seu llibre Ciutadania Catalana, va deixar escrit com a bon socialista català el següent: l'Estat que com a Espanya s'adjudica per missió la propagació de la fe catòlica sense que es trobi ni un sol cristià, l'Estat que perd miserablement un imperi providencialment pervingut, que perd la personalitat internacional, que sosté a punta de llança les castes feudals, el latifundi, les servituds, l'estagnació econòmica i la fam de la immensa majoria de la població, com a institucions permanents i invulnerables. No és un estat nacional, ni sociològic, ni un embrió d'estat de cap mena, sinó una empresa de cretins, una reserva de retardats que el món es guarda com a experiència única. I com a Torna deia, els catalans no hi tenim res a veure i la nostra culpa només radica en no haver fet els sacrificis necessaris per desfer-nos d'aquesta pestilència. Un socialista que no l'anomenen, ni crec que aquest llibre el tinguin a la venda del carrer Nicaragua. Per no oblidar, senyor Iceta, i amb aquesta quantitat de gent crec que estem donant massa temps a l'enemic, portem 5 anys de retard. Ens han colat a l'arruixisme, a balades que va entrar aquí a sang i foc el primer dia dient els burguesos catalans que exploten a los... una altra vegada, tio, o el llenguatge del segle XIX, i m'han dit para, tio, i ha parat, i ara és podeu votar. No me gusta que es marxeix, però podeu votar si creus, caramba, que demòcrata no. Ens l'han colat i ens han dit mig ànima. I per què l'han deixat colar?
40 anys assajant i encara diu que ho hem de fer-ho bé. No porten 40 anys assajant. Hem d'ensenyar els Mossos d'Esquadra a posar multes abans de ser independents. En lloc de la P i la R han canviat i ara estem de la R a la P. Seria tràgic que quan siguin madures aquestes coses que he dit jo, la guineu, que no les pot haver, diu que són verdes, seria tràgic que quan siguin madures se les emporti un altre democràticament i es quedi la guineu amb un pam de nas. I ens l'haguem d'enveïnar democràticament davant d'un 45-55 a favor dels altres, com a Escòcia. Aquesta ambivalència em fa pensar en la situació Manelic. Tot m'ho muny obert. Si vaig errat, que diuen que estigui, i a més, aniré i tornaré de Montserrat a peu, com a penitència, caminant. Tocant aquest tema, deixeu-me dir als unionistes, per si un dia ens veuen per internet els unionistes, que ens vegin i ens diguin, no passarà res amb la independència. Comprovarem com és el veritable caràcter de la veritable ironia dels catalans. Jo tinc amics i familiars a Alemanya, a França, a Itàlia, a Madrid, a Guadalajara, a Oviedo, als Estats Units, i no tinc cap problema per seguir estimant-los i visitant-los encara que no visquin al meu país. No votin igual i no parlin la mateixa llengua. O no hi ha fronteres, no hi ha fronteres, no hem de renyir amb ningú, siguin de Milano, de París, de Galícia, de Madrid o de Berlín. Seguirem units per l'amor a la humanitat, perquè estimant les persones, encara que no estiguin dins la teva circunscripció política, cultural o règim econòmic, és estimar la humanitat. Perdoneu l'apassionament, però esmenant la paraula de Jean-Paul Sartre, us he de dir que no vull dir com ell que la vida és una passió inútil, sinó que la vida sense passió és inútil. Moltes gràcies.